em dic Andrea. He vingut a parlar-vos d'un projecte que hem dut a terme a l'Institut de l'IESLOM. Tot va començar un dia quan Maria, la nostra mestra d'empresarials, que està un poc loca, però no veu res, que encara no em dona les notes. Va vindre i ens va parlar d'un projecte que podíem fer per a guanyar diners. I clar, a nosaltres els diners ens encanten, ja menuda festa ens anem a pegar nosaltres en tots els diners. Total, que en 2 minuts que encara no havia acabat ni de parlar, ja havíem fet un grup de WhatsApp que es deia ADSL. ADSL per què? Jo vos ho explico, és molt simple. Almorzar, dinar, sopar i lo que vinga. Després de fer el grup de WhatsApp i tot el rotllo, continuar parlant, i ens va dir que era un projecte solidari, que està molt bé, jo no dic que no, però nuestro gozo en un pozo. Ens va dir que podíem fer pulseres, clauers, coses per a vendre, fetes a mà, però nosaltres, que som adolescents, anem a lo loco, anem a lo difícil i, clar, nosaltres anem a fer una batalla de gallos. Què és això? No són 2 gallos pegant-se picotaes, Una batalla de gallos és 2 persones damunt d'un escenari que, per damunt d'una base, comencen a rapejar, diguem-ho així, però que se diuen de tot. En un minut o 2 se diuen de tot i després se donen la mà. O sigui, si acaben de posar a les seues mares més verdes que unes carxofes i després se donen la mà, que va, no, és una broma, vale. En la batalla vas conèixer a un xic, que estava molt bo, que me va dir una frase, que nosaltres no som solament gais, sinó som uns poetes sobre la base. I pensant un poquet, dic, sí, tens raó. Després de tot això que vos he contat, començarem a preparar el projecte, vinguem a parlar amb Oro, li van fer un poc la pilota, i clar, amb una careta com les nostres, com us va dir que no? Total, que acceptar. I al principi, tot molt guai, sí, clar, anem a fer una batalla de gallos, jo li parlia a tot el món per WhatsApp, difusions per ací, per allà, de 100 contactes que tinc, 50 m'han bloquejat de lo pesat que soc. I al principi anava tot molt bé, hasta que, clar, nosaltres som adolescents, al principi va tot molt bé i després passem del tema. I el pobre Boro vingué, que no podia més, a parlar de Maria. Per favor, que m'arrepentís d'haver dit que sí, ajuda molt, necessitem ajudar, que li fiques les piles. Entonces Maria vingué tot cabrejar i mos posa les piles, però bé. I des d'ahí començarem a fer cartells, començarem a fer vídeos, una demostració a l'institut i, hasta el gran dia. Estàvem tots molt nerviosos, vinguérem a preparar-ho tot, n'hi havia gent a la porta, n'hi havia gent beguent begudes, cada persona s'encarregava d'una cosa. I a mi me tocava estar a la porta, que de seguretat, que digueu-me a mi que jo no hi posa, I clar, jo estava a la porta i estava aixina tot el rato per replegar els diners, que vaig agarrar tendinitis en el colze per estar aixina tota la vespre, I, les entrades valien €1. He de dir que se m'oblida dir-li a la gent que era un poquet voluntari donar-li l'euro, però és que soc un poquet despistada, saps? Se m'olviden algunes coses. I això, al final replegarem €230 de la batalla que va destinat a 70 famílies del poble, d'ací de Picassent, per a comprar aliments, per a comprar els llibres, si li fan falta, ulleres, per a veure, i al final ens va eixir tot molt bé, un èxit i... bé.